comencem aquesta presentació d'un nou informe Euroconstruct, que en aquest cas és l'estiu del 2025, el primer informe d'aquest any 2025. Aquest informe té, diguem-ne, la característica, per dir d'alguna manera, que és el primer informe que fem després de conèixer una mica la guerra arancelària comercial que en la que estem, encara que no se sap com estem, perquè com els arancels pugen i baixen i apareixen i desapareixen, encara no sabem, no? I bueno, doncs aquest informe, Euroconstruct, és el primer que fem des d'aquesta notícia. La bona notícia en aquest cas és que el sector sembla que de moment està raonablement cobert a totes aquestes distorsions de l'economia global. Sembla que de moment com no es creiés res del que es diu i bueno, ja veurem a veure com s'acaba, no? Perquè de moment no se sap. No se sap com comença, però tampoc està començant molt i, per tant, de moment no hi ha molta incertesa. Com sabeu, ens agrada també explicar, Euroconstruct és una associació europea de 19 instituts independents europeus, cadascú representem a un estat europeu. Nosaltres, en aquest cas, fem la part d'Espanya. Tenim la manera de fer les observacions és homogènia, la manera de presentar les dades, els resultats, és idèntica a tots els països i, per tant, aquesta manera de fer ens permet després fer el que és el sumari europeu, posant els pesos que cada un dels països té al sector de la construcció i, per tant, podem fer un sumari del conjunt d'aquests 19 països. L'informe Euroconstruct té el sumari europeu, 19 informes, cada un de l'estat corresponent, i després cada un d'ells separats també per subsectors, no? Bueno, i comencem aquesta presentació. Dono la paraula. Avui el tenim lesionat, el Josep Ramon, que ha tingut un petit accident, bueno, un accident domèstic, però bueno, l'ha permès continuar fent aquesta feina de preparar això i ara ens explicarà una mica quina és la conjuntura del mercat de la construcció a nivell europeu. Josep Ramon. Doncs bé, gràcies. Dèiem que era el primer informe que fem després de veure totes les disrupcions aquestes que ha causat la nova amenaça arancelària del govern dels Estats Units i dèiem que al principi donava la sensació que aquest nou component ha distorsionat relativament poc la previsió que havíem fet fa 6 mesos. Sabeu, a l'Euroconstruct fem previsions 2 cops l'any, cada semestre, de manera que sempre que presentem una de nova, la primera cosa que fem és comparar-la amb l'anterior per veure què ha passat en aquests 6 mesos. De manera que han passat moltes coses en el món de l'economia, particularment en el món del comerç mundial, però això ha repercutit poc en la previsió, de manera que més o menys els titulars i les conclusions que traiem fa 6 mesos tornen a ser aplicables a 6 mesos enrere. Això és una notícia bona i una notícia dolenta. És una notícia dolenta perquè les previsions de fa 6 mesos, com a mínim a escala europea, no eren, particularment entusiastes. Anem a fer balanç de l'estat del sector a escala Europa i podem dir que després de les distorsions causades pel Covid del 2021 i fins i tot 22, podríem dir que 23 i 24 havien tornat a ser els primers anys normals, de manera que eren els primers anys que podíem veure si el sector estava pujant o baixant espontàniament sense els efectes aquests dels parèntesis de les parades de la pandèmia. Llavors, la sorpresa és que, després, recordareu, invasió d'Ucraïna al 22, resulta que 23 i 24, que esperàvem que anàvem a ser anys normals, resulta que van ser anys bastant anormals, en el sentit, que la invasió d'Ucraïna va desencadenar un efecte dominó en forma
d'unes pujades molt significatives tant de l'inflació com dels costos de construcció, de manera que el 2023 i 2024 van plantejar moltes dificultats a la promoció, sobretot d'edificació de nova planta, de manera que finalment el que esperaven que anaven a ser anys normals van ser anys negatius. De manera que teníem que el 22 i el 23 el 22 i 23 van ser anys de contracció al sector, insisteixo, a escala europea. I dèiem que fa 6 mesos diguem-ne que aquest episodi de contracció era una conseqüència de tot aquest canvi en les regles del joc, aquest canvi en el panorama, sobretot de costos de construcció i de costos financers, però que donava la sensació de que com això anava progressivament a normalitzar-se un altre cop, el 25 no feia falta que continués la contracció. Però tampoc ens veiem amb prou motius com per dir no, és que el 26 aviat tornarem a créixer. El 25 es plantejava fa 6 mesos com un any d'impàs, com un any bastant neutre, sense contracció però sense expansió. Llavors, diguem-ne, el moment en el qual ja veiem una recuperació una mica més substancial és el 26 i el 27. De manera, finalment, aquí teniu les gràfiques d'evolució i de previsions de fa 6 mesos i de la nova que hem revisat, i com podeu veure les formes són bastant semblants, per no dir gairebé idèntiques. Trobareu que per trobar les diferències cal anar al detall de les xifres de producció de cadascun dels anys. Com podeu veure, el 2025 té un matís més d'estancament ara que fa 6 mesos, i aquesta mena de dècimes que hem perdut en l'exercici del 2025 sembla que les guardem per aprofitar-les una mica més enrere. De tota manera, cal notar que aquests gràfics donen un moviment vertical una mica exagerat. Potser l'eix Y està una mica amplificat, perquè com podeu veure els moviments, les xifres són petites i no estan totes en una franja de menys 2,5, de manera que això podríem dir que, malgrat l'esforç gràfic per mostrar-lo com un mercat dinàmic, podríem dir que tots aquests anys han estat bastant tranquils pel sector de la construcció. Dèiem, que aquesta era la mirada negativa, és a dir, teníem una previsió no gaire engrescadora fa 6 mesos i ara confirmem que aquesta manca d'engrescament encara és la vigent, de manera que anem a veure si trobem l'angle bo, la bona notícia. La bona notícia és que, malgrat que aquesta previsió de creixement és molt modesta i molt discreta, si fem una mica el balanç de la producció, començarà el 2013. Hem escollit 2013 perquè va ser el punt mínim de la història recent del sector de la construcció. Podem trobar que a còpia de créixer a poc, però contínuament, en el 2027 superarem per un 1% la producció del 2022, que s'havia quedat com a punt màxim, com a rècord d'aquesta història recent del sector de la construcció. De manera que dèiem, és això, és a dir, insisteixo, el creixement no és engrescador, però dona la sensació de que els nivells encara continuen sent força alts. De manera que anem a veure una mica quina és, ara que hem vist els números, anem a veure una mica quina és la realitat no numèrica, és a dir, quina mena de coses ens preocupen a escala europea al sector de la construcció. Hi ha preocupacions que venen de fora del sector de la construcció i preocupacions que es generen en el propi sector. I si comencem per les que venen de fora, evidentment,
els ulls ens porten cap a la Casa Blanca i tot el que està passant, però, diguem-ne, intentar trobar-li una lògica a tot això és una feina gairebé impossible, perquè jo diria que no hi ha massa lògica ni massa raó al darrere de totes aquestes menes de decisions arbitràries que s'estan prenent, de manera que anem a conduir-lo cap a unes altres variables una mica més fàcils de descriure, com el tema dels interessos, com el tema dels pressupostos públics i com el tema de la política ambiental. I com a condicionants interns torna a ser necessari parlar del mercat laboral, dels costos de construir i de l'estat de la demanda. Anem a fer una repassada ràpida a tot això. Comencem pel tema dels interessos. Dóna la sensació que pel moment el full de ruta del Banc Central Europeu d'anar baixant progressivament els interessos continua sent vigent. El que passa que en aquests temps que corren qualsevol cosa pot passar. Aquesta és una gràfica d'incertesa que dona la sensació de que qualsevol ponència sobre economia que es faci en l'últim mes és obligatori ensenyar, de manera que jo no vull complir la norma i també ensenyo la gràfica d'incertesa. Respecte a la despesa pública. La despesa pública ja està fora de discussió de que la Unió Europea s'ha compromès amb la despesa en defensa, no tan sols perquè sigui, diguem-ne, una encaparrada dels polítics, sinó de la sensació perquè, diguem-ne, la ciutadania europea també està conforme en que la Unió Europea es torni una mica més autosuficient en aquesta mena de temes i, evidentment, ens preguntem d'on sortirà tota aquesta despesa extra, tota aquesta inversió extra, i un dels candidats és que, diguem-ne, que això es sostregui de les polítiques públiques d'infraestructures i de promoció pública, diguem-ne, d'edificis d'habitatge o no. Finalment, fa 6 mesos, diguem-ne, encara estàvem una mica pendents de quin gir podia agafar la política ambiental europea després de les eleccions del Parlament Europeu de la tardor passada, en les quals, diguem-ne, hi havia com un cert moviment crític encapçalat pel Macron, que deia que, escolta, potser resulta que no podem ser verds i competitius simultàniament i, com anticipant un possible, diguem-ne, alineament del Parlament Europeu respecte, diguem-ne, també les polítiques més nord-americanes respecte del tema, però com a mínim podem dir que el primer punt, la primera oportunitat que hem tingut per contrastar si això és cert era si s'aprovava o no s'aprovava el nou reglament de productes de la construcció. El nou reglament ja està aprovat i, si no m'equivoco, jo diria que està en vigor, de manera que aquest primer test, aquesta primera comprovació de si hi havia una inflexió en tot això està superada, no vol dir que n'hi hagi en el futur i, evidentment, tampoc podem dir que tothom estigui content perquè, diguem-ne, d'acord, el nou reglament és més exigent, sobretot ambientalment, i hi ha empreses, fabricants de productes, constructors que estan fent els seus números i dient, bueno, això serà més exigent i també ens suposarà més cost. No sé per quina raó dona la sensació de que les protestes venen de França. Potser ha estat fortuït que tots dos mencions siguin franceses, però bueno, això és el que... Anem a veure el tema intern, que li passa a les mancances de mà d'obra. Dona la sensació que això ja s'ha convertit en un problema estructural, semblava que era com un problema circumstancial, però en fi, està allà, no millora. Aquest és porta una estadística, diguem-ne, ja no per sectors, diguem-ne, indústria, agricultura, no? Això ja és oficis concrets, diguem-ne, tots els oficis del catàleg d'ocupacions europeu. Resulta que si dintre de les 25 oficis on hi ha més dèficits, resulta que tenim 7 que són d'impacte directe sobre el sector de la construcció
i el número 1 del rànquing i el número 3 del rànquing són enrajoladors i muntadors de cobertes. És a dir, em dóna la sensació de que l'escassetat és com molt... és a dir, no hi ha manera de circumval·lar-la, perquè tots els oficis que hi ha aquí en aquesta llista d'oficis crítics, la veritat és que són molt centrals pel sector. És a dir, no hi ha cap cosa d'aquesta que cap obra pugui prescindir fàcilment. Potser el guixaire no fa falta en enginyeria civil, però, en fi, la resta potser sí. De manera que això continua sent un mal de cap i és un mal de cap que de moment s'està solucionant a còpia de carteres, és a dir, s'està solucionant a còpia de competir per aquests treballadors. I si parlem de cartera ens porta al següent tema, que són els costos de construir. Dèiem que la invasió d'Ucraïna havia desencadenat una mena de tsunami de problemes pels costos i més o menys la teoria del moment deia que això seria un moviment que tindria com una pujada molt extrema si comparem el 19 amb el 23, però que a partir del 23 dona la sensació de les coses anaven a entrar en una fase diferent. Aquí podeu veure la fase crítica amb xifres de com ha afectat els països, els 4 països claus del mercat europeu de la construcció, i anem a veure el post-23. El post-23 més o menys només ha seguit el guió esperat en el cas d'Itàlia, que més o menys després ha continuat pla, però tant a França com al Regne Unit la inflació continua i en el cas d'Alemanya la inflació continua molt forta. Penseu, per exemple, que el 2026, de complir-se tot això, els costos previstos seran un 50% superiors al del 2019. Això, evidentment, és un problema molt greu i, és això, es descriu per si mateix. I, finalment, l'estat de la demanda. Aquesta és l'enquesta europea que pregunta a les empreses del sector fins a quin punt noten que la manca de demanda és un problema per la seva activitat i, al canvi d'any, donava la sensació que hi havia com un terç del mercat que deia que això era un problema. Evidentment, és molt comparat amb amb èpoques més tranquil·les, però sobretot, el problema és que hi ha molta dispersitat entre països i la mitjana, amaga excepcions en els dos extrems. És a dir, casos són països que pràcticament això no és un problema així a curt termini, com països que sobre això veu un problema molt substancial. De manera que si fem una mica de resum de tot aquest ventall de problemes, el missatge és que, esclar, són problemes que ja són familiars, és a dir, tot això és estrictament nou. Fins i tot el tema aquest de la despesa en defensa, que dona la sensació que està molt calent, la veritat és que fa 6 mesos ja es parlava, ja la gent de l'Euroconstruct ja el tenia en el radar. De manera que això ja és una mescla familiar, és a dir, n'hi ha coses que són bones i coses que són dolentes, però en qualsevol cas, cap d'aquestes és una sorpresa que distorsioni la nostra percepció. De manera que una mica el sentiment és de resistència, és a dir, potser no hi ha molt de creixement, però, com hem vist abans, el sector continua operant a nivells alts i això, és a dir, les empreses, evidentment els agradaria créixer, però com a mínim el manteniment aquest de la producció actual no els provoca cap ansietat particular, de manera que això ens porta a més o menys a mantenir aquesta previsió de millora discreta i progressiva, que podíem dir que es podia resumir com una mena de titular de premsa a l'estil de tot això. És a dir, superem aquesta crisi del 23-24 i entrem en una època de modesta recuperació. Aquest podríem dir que seria com la destil·lació de tot això fins a aconseguir un titular de premsa sempre. Però hi ha un fenomen curiós que, aquest titular, que seria el titular paneuropeu, resulta que, segons a qui li preguntessin de representants de la indústria europea, podria dir, escolta, jo això no m'acaba d'encaixar amb el que estic experimentant des de la meva pròpia facturació, des de la meva pròpia xifra d'activitat. De manera que, per exemple, aquesta, que seria el titular i
la corba d'evolució europea, si li preguntem a un alemany, diu, per exemple, escolta, aquí jo discrepo en dues coses. Primer, diguem-ne, els anys negatius aquí han estat 2, aquí són 3, i la pèrdua és més gran, i home, sí que les coses milloren una mica a mig termini, però, diguem-ne, d'això no li puc dir recuperació. De manera que una empresa que només operés en el mercat alemany diria, escolta, Euroconstruct, no m'identifico amb el vostre sumari, amb el vostre missatge. Els alemanys els tenim ara identificats com els que estan patint, els dolents de la pel·lícula, les víctimes, però què passa si li preguntem a un francès? Doncs un francès més o menys dirà el mateix. Escolta, jo aquest desgast, en el meu cas és superior, i la recuperació jo encara no la veig. Però anem també, diguem-ne, a trobar exemples en el sentit contrari. Què passa si li preguntem a un britànic? Escolta, què és això de poc creixement? Què és això de crisi? Home, sí que no vaig créixer molt durant els anys més recessius i ara, doncs, escolta, recuperació res, això ja és creixement puro i duro. I si li preguntem a un polonès, doncs ens dirà una cosa semblant. I, per cert, si li preguntem a un espanyol, ens dirà una cosa semblant. És a dir, que va passar els anys més crítics per a Europa, home, no creixent espectacularment, però, diguem-ne, superant-los amb una certa bona nota, i que ara els propers anys ja no té sentit parlar de recuperació perquè, per començar, diguem-ne, no hi ha hagut una baixada de la qual ens hem de recuperar. De manera que és això. És molt important fer esment en aquesta tessitura que aquesta mena de comportament mitjà de l'Euroconstruct difereix molt entre països, de manera que hi ha països que han tingut una caiguda més forta i la recuperació encara no es pot definir com a tal. I el problema, diguem-ne, que aquest grup és un grup substancial, perquè aquí tenim 3 pesos pesants, Itàlia, França i Alemanya, de manera que aquest paquet, aquest quartet és més de la meitat del mercat europeu en termes de quota de mercat. Tenim altres països que, déu-n'hi-do l'impacte d'aquests anys dolents, que passa que ara tenen per davant una recuperació bastant més forta que l'europea. Aquí tenim un paquet sobretot de països nòrdics. Tenim uns països que, escolta, ni fred ni calor, no han patit massa i ara tampoc, diguem-ne, creixeran massa. I finalment hi ha la situació òptima de països que han patit poc o gens i que ara, doncs, home, creixeran i resulta que tot això els tornarà cap a zones de màxims. I aquí, home, no tenim 3 pesos pesants, però tenim 2 pesos pesants Regne Unit i Espanya i tenim, doncs, Polònia, que també és un mercat de la construcció força respectable. De manera que és això, el nostre sumari té un asterisc molt gran que diu, bueno, atenció i vegeu països, perquè, esclar, depenent on estem situats, resulta que això de poc creixement, doncs, fals en aquest grup. Recuperació, fals en el primer. De manera que això, atenció al tema de geografia. Però també hi ha un altre factor que resulta que invalida una mica la tesi general. Imaginem-se que en lloc de preguntar-li a una empresa que opera només en un país, li preguntem a una empresa que opera només en un sector, en un subsector, per exemple, que només faci productes o només faci obra residencial de nova planta. I diré, escolta, jo tampoc m'identifico amb aquella calma que reflecteix allà, perquè, esclar, veieu quina baixada, res a veure, 18% contra 3 i pico, i de recuperació, home, sí que hi ha un repunt significatiu, però, escolta, encara estic gairebé un 10% sota dels nivells 22. I si també trobem, doncs, no sé, vull dir, una empresa que només es dediqués a l'enginyeria civil, també ens diria que no s'identifica, però en sentit contrari, perquè dir, escolta, és que resulta que allò jo estic creixent, jo estic facturant, estic operant i els anys que ve doncs, estic com a anys força bons. De manera que és això, és a dir, ara el fer agrupacions, fer mitjanes, fer promitjos, és molt complicat perquè
hi ha circumstàncies en les quals determinats lectors de l'informe poden sentir-se poc identificats i dir, escolta, Déu de costa, està contant una història que no encaixa amb la meva història particular d'experiència d'empresa. De manera que això, abans de que ningú protesti, aquesta és la nostra advertència. I aquest, diguem-ne, és el repartiment per subsectors on podeu veure la quota de mercat de cadascú i aquesta mena d'extrems, és a dir, aquesta mena de calma xitxa del total, més o menys, diguem-ne, és la història que poden explicar en el no residencial, en la rehabilitació, però, evidentment, l'enginyeria civil resulta que no ha interromput el creixement ni en els moments més conflictius i el no residencial és això, ve d'una crisi molt potent. De manera que ara podeu dir que sóc un morbós, però vaig a parlar del pitjor sector perquè, bueno, diguem-ne, entenem que ara creix una explicació extra. El sector pitjor a vegades dona la sensació de que el podíem comparar amb Alemanya. Alemanya ha estat descrita com el malalt d'Europa, és a dir, el país que abans, diguem-ne, ens proporcionava creixement, era la locomotora econòmica, etc., però que ara ja sembla ser que està més qüestionat. I una cosa semblant podríem dir de la construcció residencial, que tradicionalment, és a dir, és fonamental és a dir, ha estat històricament molt implicada en els bons moments del sector de la construcció. No és que sigui l'única locomotora, però la veritat és que en els anys autènticament, és a dir, el sector construcció europeu no pot aspirar a tenir un bon any si l'habitatge no passa per un bon any. I aquí la tenim representada com un malalt que té una certa temperatura. La temperatura sospitem que podria venir del sector immobiliari. I aquesta, diguem-ne, és el mapa de temperatura que calcula l'UBS, els suïssos, de manera que és això, és a dir, això és localització i magnitud de la bombolla immobiliària per ciutats i per temps. No? És a dir, veieu que el període 2019-2022 ha estat força permanent. Semblava que la bombolla estava instal·lada, semblava que costaria de sortir, però finalment, si arribem al 2024, finalment ens trobem amb un mapa molt més fred, on realment, diguem-ne, només queden alguns últims punts de resistència a Suïssa i Amsterdam. De manera que podíem dir, bueno, doncs això podia sortir, dona la sensació de que si no tenim temperatura estem sans, que això es podia llegir com a una notícia bona, però com sempre tot té una cara diferent. La cara és aquesta reflexió que fan els alemanys, traduïm el titular, qualsevol empresa que s'arrisqui a construir avui, sobretot habitatge, té un risc de fracassar molt gran. Per què, diguem-ne? Perquè ja heu vist abans la mena de panorama de costos de construir que tenen per davant. Recordeu, 50% de diferència entre 2026 i 2019, en un mercat que resulta que dona la sensació de que estan baixant els preus de venda. De manera que aquí ja es veu com una recepta pel desastre. Això no hi ha manera de conciliar-lo i per això, diguem-ne, això que també l'entrevistat és d'una associació immobiliària, diuen que, que els hi venen uns moments molt complicats pel davant i ho posen d'una manera molt dramàtica que venint d'una gent tan seriosa com els alemanys li han donat un cert crèdit. Llavors anem a veure, és això, és a dir, aquest efecte por, aquest efecte de dir estem construint en excés, de quina manera l'ha corregit el sector. El sector l'ha corregit d'una manera molt ràpida, només en 3 anys ha desaparegut del mapa un 21% d'habitatge nou en termes de certificacions finals, de manera que és això, han desaparegut gairebé 400.000 habitatges del mercat i aquí trobeu
els principals focus d'aquesta retallada, d'aquesta frenada. Curiosament, diguem-ne, l'element se'n va als alemanys, però els que han estat més contribuïdors a aquesta retracció defensiva dels francesos. Tenim els nòrdics, que tots quatre agrupats resulta que gairebé han generat una factura semblant a l'Alemanya, i el Regne Unit i la suma dels quatre països de l'est doncs, també han estat uns contribuïdors bastant potents a aquesta retallada. Diguem que en 3 anys el contrast és seriós. Anem a veure què passa 2 anys al futur. Doncs 2 anys al futur també hi ha una reacció com bastant notable, és a dir, no s'han afegit tots aquests verbs que hi ha aquí, que evidentment no completen la desaparició que han tingut en el 2025, també hi ha un any menys. I l'altra cosa curiosa és veure quins són els països que estan participant en aquesta revifalla. Curiosament, doncs això, alguna dels països que havien estat particularment negatius resulta que només amb 2 anys d'interval s'han tornat particularment positius. Aquí tenim els països de l'est, Regne Unit, França, que venia d'una baixada inquietant, i Espanya i Espanya i Irlanda, i evidentment el que no trobem aquí encara són els alemanys. De manera que és això, és a dir, és cert que l'habitatge pateix, però també és cert que l'habitatge, diguem-ne, en relativament poc temps, aquests 2 anys que separen la foto 25 del 27, canvia de signe bastant ràpid. De manera que anem a fer com una mica de sumari, com una mica de resum de tot el que hem dit, de dir de quin passat immediat venim. Venim d'un moment d'alta producció que es troba amb l'encariment de costos de construir, costos financers, que va obligat a una retallada urgent, que sobretot s'ha notat en l'habitatge. Ara hem tornat a avaluar el risc a la vista de tots aquests factors que hem comentat al principi i concluïm que hi ha una recuperació lenta, una recuperació que ve en bicicleta. El que passa que, esclar, és una bicicleta que en alguns països està punxada. El problema que les punxades són en països de molt pes específic i que resulta que les males notícies que arriben d'Alemanya, França i Itàlia tenyeixen de negatiu el panorama i resulta que deixen molt a l'ombra els països que realment van en bicicleta per fer un sprint i que resulta que és això, és a dir, la mescla de força bé amb força malament dona aquesta mitjana de ni bo ni dolent, que és aquesta que dèiem al principi que no tothom s'identifica. I si repetim aquest anàlisi no per països sinó per subsectors, és cert que hi ha subsectors tranquils, de poc moviment, no residencial i rehabilitació, però tenim també un residencial amb problemes i tenim una enginyeria civil que en principi ha estat poc afectada i que continua creixent. Última advertència, que aquesta foto és més aviat la foto 25 i que pel 27 hi ha canvis. De sortida podríem dir que l'enginyeria civil comença a donar símptomes de que potser continua creixent però ja no tant com abans. La podíem agrupar en el grup aquest de la calma i sobretot el no residencial, insisteixo, amb poca diferència passa 2 grups endavant i passa del particularment dolent al particularment bo, de manera que en el 2027 tenim com aquesta foto que no és la mateixa que la del 2025. I aquest és una mica el recorregut per l'estat de la construcció del sector europeu i ara passaríem a veure la situació més concreta d'Espanya que ens l'explicarà el Francisco Díaz. Si analitzem per subsectors a Espanya, el que veiem és que l'estat que tindríem o que tenim a Espanya l'any 2025 es sembla més al que
a la tendència europea del 2027. És a dir, Espanya en aquest cas està com 2 anys avançats a aquesta tendència europea. I, per tant, el que és el residencial, que estaria punxat a nivell mitjà europeu, passaria a estar a velocitat ja en posició d'esprintar. Si a nivell global, si a més un factor interessant és que si el PIB a Espanya previst per el creixement del PIB per al conjunt de l'economia és del 2,4, a nivell de construcció la previsió que tenim és un creixement del 4,2 i les previsions pel 26 i pel 27 també estan per sobre del PIB. Si el PIB el 26 té una previsió del 2% de creixement, la construcció estaria al 3,5 i pel 27 tenim una previsió de creixement del sector de la construcció una mica més desaccelerat, només del 2,5, però bueno, també creixement. Si entrem en temes de subsectors, el residencial de nova planta, aquest any 2025 ja veieu que estem parlant d'uns creixements pràcticament del 7,5%, que s'apropa al 8%. Aquest creixement ja pràcticament el tenim mig any vençut i està garantit perquè tenim visats, tenim dades de visats, inicis d'obra i tal, i en principi això ja sembla que no té massa risc. Les previsions del 26 i del 27, que són una mica més baixes, del 6% i quasi del 4% pel 27, creiem que també es donaran perquè tenim vents a favor, bàsicament dos. Un seria que ve motivat per un gran, que és el gran problema social que hi ha amb la manca d'habitatge, però a part d'això s'han de donar dos factors importants. Un és que el tema bancari i el finançament sembla que no és un problema avui en dia. La banca està bastant oberta i tenen ajuts també per donar préstecs hipotecaris. I, d'altra banda, la promoció pública o de la iniciativa pública de promoció d'habitatge assequible de lloguer o de venda també s'està mostrant amb molt d'ímpetu i aquí confiem que aquesta promoció o bé pública o bé col·laboració públic-privada, això són llums verdes que ens ajudaran a creure que aquests creixements del 6 i del 4% per als propers anys són correctes, no? Si hem de posar algun pero o algun punt d'advertència per si això no pogués ser, diria que tenim també aquí dos aspectes. Un és saber que jo crec que sí, però s'ha de confirmar que el sector està capacitat per fer tot aquest increment d'habitatge que necessitem. Tenim, com tothom ho sap, i és un problema europeu, com ja ha explicat abans el Josep Ramon, una manca de mà d'obra important i, per tant, hem de veure com això ho treballem. I, a més, també els temes dels costos dels materials i de la construcció que està pujant i que també està pujant els preus de venda i de lloguer, que en algun cas, no ho creiem, però en algun cas també podria ser que algú decidís no efectuar ara la compra d'un habitatge i esperar uns anys a veure si els preus amainen una mica, no? Jo crec que la previsió que té la gent en general és que els preus no baixaran i, per tant, quan abans comprin, millor. Però això podria canviar i podria també ser un punt una mica de resistència. Si entrem en temes de no residencial, aquí les previsions ja no són tan bones. Aquí comencem explicant una mica els punts negatius, no? Aquestes turbulències, l'alarma d'aquestes turbulències que està generant sobretot els anuncis que ens venen dels Estats Units, els arancels i tal, això segurament fa que les previsions de les empreses a l'hora d'invertir en temes de logística, indústria i tal, siguin una mica més, es mirin una mica més de cautela i que no es prenguin decisions d'inversió d'una manera tan forta com es podria pensar que el mercat podria necessitar, no? Si hem de dir alguna cosa positiva a nivell espanyol és que també és cert que el comportament espanyol en aquest cas s'està mostrant una mica o bastant millor que la resta d'Europa i que molts països del món i, per tant, molts inversors internacionals s'estan fixant en Espanya com un lloc on poder invertir
en fer aquestes coses. A més, aquestes inversions. A més, també tenim el tema de que, afortunadament, després de molts anys en què el preu de l'energia era un factor limitatiu a nivell espanyol perquè tenia un preu d'energia molt alt, actualment el preu de l'energia, que és dels més barats d'Europa, està també fent que Espanya sigui un país atractiu per aquest tipus d'inversió en no residencial de nova planta. Podríem dir que segurament, ja veieu que aquest any encara serà un any molt fluix, però la previsió, al revés que la residencial de nova planta, el nou residencial de nova planta, la previsió és de créixer molt moderadament, però de creixement els propers anys. Segurament no serà un creixement basat ni en logística ni en indústria, sinó un creixement basat bàsicament en totes aquelles activitats més relacionades amb l'oci, el turisme i la restauració, que encara són molt atractives a nivell espanyol. Si entrem en el tercer subsector, que seria el de la rehabilitació, aquí el gran protagonista dels últims anys, encara que els últims anys no era tan protagonista com pensaven que hauria d'haver estat, són els fons Next Generation. Aquest any, curiosament, sembla que quan ja es veu al final de que això s'acaba, ha hagut una revifada, tothom s'ha despertat i ha volgut aprofitar aquesta onada d'ajuts que ens venen d'Europa fins a arribar al punt en què ara ja hem passat a l'extrem contrari. Ara hi ha projectes que s'estan tirant endavant pensant que tindran els fons Next Generation i ara hi ha dubtes si arribaran els fons a cobrir tots aquests projectes que s'estan tirant endavant. O sigui, aquest any realment el tema de la rehabilitació està creixent. No és unes xifres molt elevades, però està tenint una certa... als anys següents, nosaltres de moment estem preveient un creixement, però molt més moderat, perquè aquest factor de l'acabament dels fons Next Generation estem una mica a l'expectativa de si l'administració, perquè això és una necessitat imperiosa, hem de seguir rehabilitant, tenim uns objectius molt clars de temes de sostenibilitat i necessitem rehabilitar el parc edificat. Llavors, estem una mica pendents de si les administracions públiques prenen el relleu, les espanyoles, les administracions públiques espanyoles prenen el relleu de l'administració pública europea i doten aquesta rehabilitació d'ajuts que no siguin Next Generation, però que siguin també uns ajuts que ajudi a mantenir una mica el tema de la rehabilitació en un nivell important, que hauria de ser bastant més del que tenim aquí reflectit, no? Aquí tornem a tenir una mica els problemes de la nova planta i aquí agravats, és a dir, la rehabilitació sí que és encara molt més intensiva en mà d'obra. Tenim un problema de mà d'obra important, per tant, hem de saber també si serem capaços de fer això. Per la part bona, també jo destacaria en aquest cas que segurament la gent que està rehabilitant està veient que el seu actiu té una revalorització important, el mercat continua creixent a nivell de preus i, per tant, és un al·licient també a invertir en rehabilitació perquè el valor de l'actiu, el dia que el pugui o que l'hagi de vendre o que se l'hagi per el que sigui, també és un valor que això ajuda una mica a que la gent decideixi invertir en rehabilitació. I, per últim, tenim el sector de l'enginyeria civil, que és un sector que també està molt influenciat els últims anys per al tema del Next Generation. En aquest cas, les previsions també preveiem que siguin de creixement, però una mica més moderades. Aquí el factor, diguem-ne, que ha de prendre el relleu del tema dels fons Next Generation serien les eleccions. L'any 2027 és un any d'eleccions municipals. Quan hi ha eleccions municipals, 1 o 2 anys abans comencen a fer totes les licitacions dels ajuntaments perquè la ciutat llueixi boniques i que la gent torni a les urnes a votar i, per tant, és històric que 2 anys abans de les eleccions hi ha una reactivació de la licitació pública municipal. El tema de l'energia també jo crec que serà un factor clau en el sentit, i més ara després de l'apagament que va haver l'últim fa 2 mesos, perquè veiem que sí que hem fet una transició cap a les energies renovables, que potser el mercat no s'ha transformat de manera
correcte, que tenim una sèrie de dèficits, els dèficits fonamentals que seran emmagatzematge de l'energia i les xarxes de distribució. Tot això s'ha d'invertir bastants diners per reformular i reforçar tot aquest sistema, de manera que doni la garantia que no tornarà, o que és molt improbable que torni a passar una situació com la que hem viscut, que realment ens van donar que és un drama. O sigui, actualment, sense energia, no fem res, però res és res. O sigui, quedem absolutament aturats. I això és un punt. Què ens preocupa en sentit negatiu? Bé, és una preocupació que esperem que no es confirmi, però que podria ser, i és si Europa torna... Ara està una mica relaxat tots els temes de control de dèficit, etc. Si torna a imposar una mica una disciplina pressupostària i, tal com estem dient i explicava el Josep Ramon al principi, la dinàmica, diguem-ne, és a invertir en defensa. Això pot ser que una part dels fons pressupostaris es vagin al sector de defensa, llavors que sigui necessari retallar una mica en inversió. Esperem que no sigui així, però és un factor que s'ha de tenir en compte els propers anys, que és possible que ens afecti. I a partir, jo crec que amb això s'acaba la presentació d'aquest informe i simplement anunciar-vos que la propera, a més, ja veieu, serà el número 100, el proper informe serà el número 100, el centenari dels informes, serà a París el 25 de novembre del 2025 i després d'aquesta data, cap a finals de novembre, tornarem a convocar-vos per fer la nova valoració de la conjuntura econòmica del sector de la construcció a nivell espanyol i a nivell europeu. I això el donem per acabada aquesta presentació i si hi ha alguna pregunta, algun comentari que vulgueu fer. És que m'ha estranyat que heu posat per 2 vegades, tant a Europa com a Espanya, que un impediment ha de ser la tendència europea a invertir en defensa. Estem parlant del sector de la construcció. Doncs una part important del sector de defensa, ja sé que molta part serà digital i tot el que vulguis, però una part del sector de defensa és construcció. I, a més, estem parlant a nivell europeu, cosa que de moment hi ha una certa oposició, d'intentar activar infraestructures duals, és a dir, infraestructures que a la vegada d'augmentar la mobilitat europea, a la vegada siguin estratègies per la defensa europea. M'estranya que ho poseu vosaltres com un factor negatiu, quan jo ho veig, sense voler promocionar la inversió en defensa, això sigui dit, però jo ho veig com que haurem de fer no més quartels, però sí que haurem de fer més, per exemple, el corredor del Mediterrani té molt més sentit si, a més, ha de proporcionar un desembarcament massiu americà que vingui per tren amb ample europeu i es reparteixi per tota Europa, que no per la pròpia mercaderia. Poso aquest exemple i, per tant, jo crec que la idea en defensa, amb obra civil almenys, proporciona més d'allò. També, ja et dic que no s'han de fer més quartels, però segurament s'han de fer més aeròdroms de drons, s'han de fer més instal·lacions de tipus hangar, etc. El tema aeroespacial i el tema de l'aviació en general s'incrementarà amb inversions. No ho sé, jo era per fer aquest comentari i veure què en penseu. A veure, sí que és cert que suposa construcció, però la major part de A veure, aquí tot depèn de com apliquin els criteris, perquè ja es veu certa tendència a fecular com a defensa coses que podria, per ser, millor posem el corredor del Mediterrani com a defensa. Perfecte. Sí, no, cap problema. Sí, o accelerar una mica el que ja tenim. Sí, és cert. El que passa és que sí que és cert que el pes, diguem-ne, del que és els hangars respecte al pes del que té un avió o un caça, crec que el caça val bastant més i potser si s'ha d'invertir molt en aquest tipus d'armament pot ser una possible. Això és el que es veu a nivell europeu, no? Dèiem que les visions varien molt pel país, no? Llavors, a la conferència, potser diguem-ne, tampoc es deia obertament si era
un factor positiu o negatiu, però el que sí que algun dels conferenciants va anomenar-lo un factor de competència. De sortida, diguem-ne, que abans era un pla per fer una via d'alta velocitat o un port o el que sigui, tenia, diguem-ne, com una interlocució directa amb els ministeris i els finançadors i tot plegat. Ara, diguem-ne, li afegim com un extra que, escolta, mira, sí, d'acord, aquest port o aquesta via pot accedir, però, escolta, primer ha de passar pel tràmit d'algú que digui sí, això certifico que serà productiu per la seguretat europea i que serviria... I són obstacles afegits i és com una mena de competència que li ha sortit al tràmit de totes aquestes coses. Aquest era una mica l'esperit que es respirava per allà. Jaume? Sí, bon dia, felicitats. Espectacular, no?, el creixement de costos d'Alemanya, no? Un 50%, heu comentat. A Espanya teniu alguna referència o què ha passat fins ara i què s'espera? Perquè també és bastant crític aquest tema, crec, pel desenvolupament. Sí. A veure, Espanya, per una... A dir, com ho explico jo, això? A veure... Els números oficials i els reals, no? Sí, a veure... les gràfiques que hem vist abans venen de Brussel·les, que va exigir en el seu moment, anys 2000, als diferents països europeus que li proporcionessin dades de inflació de costos en uns quants sectors, la indústria, la construcció, etc. Llavors, els països que hem vist aquí, la majoria dels europeus van contestar la petició de l'Eurostat proporcionant preus de construcció, és a dir, eren els preus que posaven les constructores, després, diguem-ne, de valorar com els hi ha pujat la mà d'obra, els materials, etc. I davant d'aquesta tessitura, el meu cost per metre quadrat o per metre lineal o pel que sigui passa de ser 100 a 110, però qualque cosa hi ha un 10% de creixement en aquella gràfica. Això és el que van fer la majoria de països. Espanya no va fer això, sinó que va passar exclusivament un índex de costos. De manera que, si vas a l'Eurostat, trobaràs una gràfica semblant, però per Espanya també, però hi ha una diferència de les altres gràfiques de la resta de països, són costos no preus. De manera que allò és una síntesi del que havien pujat la mà d'obra, els materials, a una empresa constructora, però sense el factor de si està disposat a absorbir alguna part dels... O absorbir, o al contrari, o a repercutir. De dir, escolta, mira, aprofitant la tessitura, vaig a demanar 3% extra perquè, dona la sensació que ara és el moment. Total, resulta que sí, hi ha dades d'Espanya, però les dades d'Espanya són de costos i les dades de la resta dels països són de preus. Malgrat que potser diguem el gràfic diu costos, perquè, si diguem encara no tenim al cap, però això és hi ha gràfiques que podien construir una, però seria enganyosa. I és això, jo diria que també, de tota manera, l'arrencada primera, que bàsicament, diguem-ne, per tots els països han estat costos més o menys posius, perquè realment, diguem-ne, les empreses no sabien massa quina política seguir, i que les mitjanes estan entre un 20 i un 30, doncs aquesta és la realitat d'Espanya, el 20-30, i dona la sensació que si sembla més, diguem-ne, a les gràfiques franceses o les gràfiques... D'alguna manera, els preus, perquè, clar, els costos de materials i de mà d'obra són costos, però si resulta que la normativa el que fa és que cada vegada el cost, per exemple, en l'edificació, no? Cada vegada és més alt perquè els estàndards són més alts i ja complien més temes de sostenibilitat, però al final això és un increment de preu que és superior a l'increment de costos de materials i de mà d'obra. Per què? Perquè estem pujant la qualitat. No? El que està dient és per fer un habitatge de 90 metres quadrats, tu tens un increment de costos, però l'increment de preu és molt més alt. No? I això no és la informació que ha donat Espanya. No? La gràfica espanyola, aquí sí que diu
correctament preus, malgrat que allà dalt diu costos. És aquesta vacil·lació que hi ha. Les gràfiques són de preus, malgrat diguem-ne que el títol del tema és costos. Doncs en el cas espanyol, no només aquesta, que no passa a cap altra de les tres. I està variant la velocitat de creixement, però encara hi ha creixement. Aquest és una mica el tema. I és això, els patiràs potser no creixen tant, però el que sí està creixent és la mà d'obra, en la qual diguem també està influint el tema de l'escassedat. És un tema no només de que ara els paletes aspirin a cobrar més, sinó és que resulta que els estan pagant més perquè no vagin a treballar al competència. Doncs aquest és el tema, i perdoneu el rodeo aquest estrany, perquè és tema d'aquests estranys d'entendre com hem arribat sent l'única excepció al panorama europeu. Moltes gràcies per la vostra presència i us esperem d'aquí 6 mesos a una nova presentació.